programa ara mateix. Vestit de plàstic, plou. Fins fa 5 minuts estava plovent a saco. I avui la idea és recórrer un poc algunes zones i llocs del sud de Manhattan. Este carrer és Wall Street. És el carrer on se situa tota la cúmula dels negocis, el business, la bolsa, totes aquestes coses. Este és el punt. I justet en Wall Street trobem dos escultures molt populars així a Nova York. Així tenim el bou i jo vaig a colar-me i tocar-li pel costat sense fer la cua. I bàsicament aquí està el bou. I justet davant, ahí està el bou, i davant tenim la xiqueta sense cua, la xiqueta sense cua. La veritat és que anar per Nova York escoltant la banda sonora de Los Vengadores és espectacular. Así, en mitad d'unes obres tenim lo que vendría a ser en la ficció el cuartel general dels cazafantasmes. Aquí estaria. I caminant ens trobem amb Little Italy, el xicotet barri italià de Nova York, que està just allà. I en mitad de Chinatown, no sé si me van a deixar gravar molt, però ens encontrem amb el rodatge de algo. No sé si serà una sèrie, una peli, no sé què serà, però estan filmant ahí davant. Anem a veure si podem captar algo. Actualització, acabo d'enterar-me de què estan gravant. Així continuen els sets. I resulta que estan gravant una nova sèrie de Netflix i actua Emma Stone. Anem a... vaig a apropar-me a veure si... no sé, a veure què cal. Ahí está. Emma Stone. Mírala. Ahí está Emma Stone. Wow, l'espera ha valgut la pena. Acabem de veure a Emma Stone i estava gravant una nova sèrie per a Netflix que s'anomena Maniac. I... tinc la pell de gallina ara mateix. Jo encara estic recuperant-me de lo que ha passat fa uns minuts, però el dia segueix i ara és moment d'arribar a la fàbrica de xocolata de Willy Wonka i de veure el primer musical, Charlie, la fàbrica de xocolata. Espectacular. La veritat és que com un xicotet. Ara estem en un caos absolut. Això és Times Square. És una locura màxima. És més de dia ara que quan era de dia. Imagineu-vos.